Les històries que ens expliquem les unes a les altres transformen el món. I aquesta que us compartim és una llavor de transformació. Vet aquí una nena que nom Bel. Aquest és el seu signe. Vet aquí una nina que nom Wamaoro. Aquest és el seu signe. Vet aquí una dona, dues dones, tres dones. La Bel troba una amiga al viatge que ens obrirà els ulls. La Nina apareix i desapareix de la història. I torna a aparèixer. Les mares acompanyen. Hi ha un personatge que al final ens ensenyarà la clau de tot plegat. Ell es diu Umuire. Aquest és el seu signe. Representa una família, dues famílies, tres famílies. Fes créixer el missatge que descobriràs aquí i aquesta serà la teva llavor. Inventa, transforma, comparteix. Wamaoro i el missatge de la Pepa. Un somni misteriós. La nit és tranquil·la i tot i que fa un poc de fred, el que realment no em deixa dormir són els nervis de l'aventura que ens espera demà. Finalment m'adormo i els somnis s'apoderen de mi. Somio que som al camp, amb gent que no conec, que trobam una caixa vella i que, en obrir-la, hi ha una Pepa que no he vist mai abans. El renou del despertador inunda la meva habitació, em desperta i m'allibera del somni. Avui partim de viatge. Just en aquest mateix moment, ma mare entra a l'habitació. Darrere d'ella, en Dai, el nostre ca, que bota damunt mi i em fa unes quantes besades. No atura de llepar-me. Pareix més inquiet que altres matins, com si sabés que ell també parteix de viatge. Bon dia, Bel! Com has dormit? Em demana mentre m'abraça. Et fa molta il·lusió anar a passar l'any a l'Àfrica? Sí, anam a passar un any sencer a Ruanda, un país de l'Àfrica, perquè la meva mare farà una investigació sobre els goril·les que viuen a les muntanyes, com Dai en Fossé. El meu pare, en Joan, que és infermer, ho aprofitarà i farà de voluntari en un projecte de cooperació. He repassat a fons tota la informació sobre l'Àfrica. Surt a un atles que em va regalar el padrí quan vaig fer 8 anys. Volia saber-ho tot de Ruanda. Revisa la teva maleta, Bel, i no et deixis res que vulguis dur-te a Ruanda, em recorda la mare. Saps què? He somiat amb una Pepa. Una Pepa? El viatge. El meu padrí ja és molt gran, fort com un roure, això sí, però tot i així ja no està per anar-se'n tan lluny. Així que quedarà a casa seva mentre nosaltres som a l'Àfrica. Besa i abraça i dona aquelles galetes de xocolata que només ell sap fer i que tant ens agraden. Per al viatge, diu. S'acosta a mi i deixa anar una frase que sempre em tranquil·litza mentre somriu com només ell sap fer-ho. Tu passaràs genial! Un pic a l'aeroport toca esperar.
De sobte, a la guia de viatge que està fullejant ma mare, hi ha una senalla plena de pepes. Obro molt els ulls. «Mama, i aquestes pepes?» Li demano assenyalant-les amb el dit. Són pepes africanes. Les dones de Ruanda les fan a mà, de manera artesanal. T'agraden? No puc evitar pensar. Les pepes d'aquesta guia em sonen. La mare continua xerrant, però ja no l'escolto. De què em sonen aquestes pepes? I pens, fins que ens avisen per megafonia. Ha arribat el moment de pujar a l'avió. L'arribada. Ens acostam a l'aeroport de Kigali, la capital de Ruanda. Per la finestra de l'avió veig que la ciutat s'estén per una planura, enmig de molts turons. Després de tot el dia viatjant, a la fi aterrem. La veritat és que el vol se m'ha fet més curt del que m'esperava, gràcies a l'Uamaoro, la meva nova amiga. Té 8 anys com jo i fa tercer de primària. N'Uamaoro m'ha contat moltes coses de la seva vida i del seu país. Té un germà i una germana i també molts cosins i cosines. Però el més divertit de tot és que també té vaques. M'ha convidat a veure-les, a cal seus padrins, però ja m'ha avisat que fan molta pudor, perquè es tiren molts pets. A mi això tant se m'endona. Tinc tantes ganes de veure-les. I també tenen un hort i sembren patates, mongetes i cebes. Aquí no és tan fàcil anar al supermercat a comprar el que vols. A més, a pics falta aigua. Per això han d'anar a cercar-la als rierols que hi ha de vora els llacs. Però alguns llacs són lluny i han d'anar-hi caminant. Poden arribar a tardar 2 hores entre anar i tornar i carregats i carregades d'aigua. El millor de tot és que aniré a la mateixa escola que ella. M'ha dit que té molta sort de poder anar a l'escola. Té molts amics i amigues que no poden, perquè han d'ajudar les seves famílies a treballar al camp. La seva mare ens ha dit que viuen a prop de la casa on viurem nosaltres. Hem d'esperar més d'1 hora perquè surtin les maletes per les cintes. Quan a la fi sortim, ens trobem un home amb un cartellet on podem llegir el nom de la mare i de rebot el nostre. Senyora Catalina i família, benvinguts i benvingudes a Ruanda. M'acomiado d'Uamaoro, de la seva Pepa i de sa mare. El senyor del cartell ens ajuda amb les maletes. Sortim a fora, ja és de nit i noto com el fred cala els meus ossos, com si en ple hivern m'hagués menjat 10 gelats dels que tant m'agraden. Pugem ràpidament al cotxe. En Dai també tremola de fred. Els pocs llums de la ciutat m'il·luminen els ulls. Tot i així, al cel, les estrelles brillen molt més i se'n veuen moltes, moltíssimes. Mai n'havia vist tantes ni de tan brillants abans. Kigali, en concret, està considerada la ciutat més neta i menys contaminada de tot el continent africà. Perquè te'n facis una idea, les bosses de plàstic estan prohibides i no es permet fumar al carrer, afegeix mon pare. Però entre la foscor i el cansament que duc a sobre, caic morta de son, comptant estrelles com qui compta ovelles. En despertar-me, damunt mon pare, m'adono que ja hem arribat a la casa, el que serà ca nostra tot aquest any. El primer dia de la meva vida nova. Ja és de dia i el sol que entra per la finestra de la meva habitació em desvetlla. Bot del llit i m'acosto a la finestra tot d'una. Vull veure les vistes de la meva nova ciutat. Es veuen moltes cases de maó, amb diverses habitacions, també petites cases de tova, fusta o xapa. He llegit que moltes no tenen aigua corrent ni llum. Veig també camins de terra sense asfaltar. A una banda de la ciutat queda el barri financer.
Allà sí que es veuen edificis moderns i amb grans finestrals de vidre. Hi ha hotels, grans empreses i centres comercials i zones de lleure. Ca Nostra té electricitat i aigua corrent i teulada i aïllament tèrmic, cosa que no tenen altres cases del barri. Diu el meu pare que és llàstima que aquestes comoditats estiguin pensades pels residents de fora i no per als d'aquí. Posam aigua i menjar en Dai i sortim plegats de casa. La meva mare ha aconseguit un cotxe per moure's per la ciutat i acaben de dur-li. Aquí, a Ruanda, és complicat moure's en transport públic. Després de deixar el pare a l'hospital, que no és massa lluny de casa, arribem a l'escola. Primer dia de classe. El col·legi no s'assembla en res a la meva escola. Per començar, està a tocar d'un camp, on pasturen ovelles i hi ha cans a lloure. Un munt de nins i nines comencen a arribar a l'hora que nosaltres. La seva alegria és contagiosa. Quan em pensava que ja no podia estar més contenta, ens trobem amb Nuwamaoro i la seva mare. Ens saluden somrient. Bon dia, Bel. Benvinguda a l'escola. Nuwimana ens presenta la directora, que és amiga seva. És una dona alta i d'un vestit ple de coloraines. Escampa tanta llum com un arc de Sant Martí. Un pic som dins ens explica que hi ha 9 classes i una biblioteca, repartides entre els 7 edificis. L'escola està feta amb materials típics d'allà, totxo, bambú i canya de papir, explica. Les classes es fan tant a les aules com als espais coberts per sòtils inclinats que les envolten. També hi ha pati i terrasses per l'hora d'esbarjo. La directora ens explica que l'educació al seu país és de franc, des de l'infantil fins a la secundària, i que ha millorat molt en els darrers anys. No hi hauria d'haver cap nin i nina que no tingués la possibilitat d'aprendre a llegir i escriure. L'educació és la millor manera de fer avançar un país. Anem a la sala de jocs, Bel? I afegeix. La gran sala de jugar. Entrem i el primer que veig són les pepes. Són com les del meu somni. Hi ha pepes africanes de tota mena. Li demano a la directora per què aquestes pepes són tan diferents de les nostres. Són les pepes típiques d'aquí i s'assemblen a les nostres nines i dones com les vostres s'assemblen a vosaltres. Estic meravellada. Són tan guapes aquestes pepes? N'hi ha de tots colors, de tota mena de vestits, accessoris i pentinats possibles. Avui, a l'escola, em tocarà ser la protagonista. Per sort, la mestra, que està a punt de començar la classe, em presenta els altres nins i nines amablement i sec de vora Nuwamaoro. Comencen les classes. Nuwamaoro em fa de traductora en anglès i així vaig coneixent tots els meus companys i companyes. El poder de la paraula. I entre classe i hores de pati passa el dia. No me n'adono i ja és hora de tornar a casa. Tornem amb mon pare, Nuwamaoro i sa mare. Mentre sopam, parlam de com ens ha anat el primer dia. La mare està molt il·lusionada i contenta dels companys i companyes que ha conegut avui i, sobretot, dels seus amics primats. El pare també està emocionadíssim. Diu que els hospitals d'aquí són molt diferents, que falten coses essencials, però, a canvi, la gent viu entregada a la seva feina. Jo els conto totes i cadascuna de les coses que he fet, que he après i a qui he conegut. Just quan acabam de sopar, sona el telèfon. És Nuwimana, la mare de Nuwamaoro. Parlen una estona ma mare i ella. Quan penja, ens mira somrient. Demà anam a cal els pares d'Nuwimana. Ens ha convidat a passar
tot el dissabte al camp. «Visca!», exclamo. «T'ha dit si hem de dur alguna cosa?», pregunta el meu pare. «No, però haurem de treballar. Tota la comunitat del poble es reuneix per fer feina, construint i fent feines de manteniment als carrers i als edificis comuns». «Les vaques? Les coneixeré?» «Les vaques les coneixeràs a primera hora del matí. Després haurem d'ajudar. Tranquil·la que tindràs temps de jugar-hi». Me'n vaig a dormir feliç i tanca els ulls i m'adorm tot d'una. Automàticament comença a somiar amb la Pepa. Però a aquest pic hi ha una altra cosa. Una clau i la Pepa. La Pepa i una clau. Un matí amb les vaques. Arribam molt pres, a un llogaret, a mitja hora de la ciutat. Ens han preparat un berenar abundant i la taula està molt ben decorada. Nuwamaoro i sa mare també han arribat molt pres. Noto que la meva amiga no està tan contenta com sempre. Em fixo en la mirada d'Uwimana, en els seus ulls brillants. Deixa caure unes llàgrimes. Ha de ser molt dur no tenir el teu pare a prop. L'abraço amb totes les meves forces. Per sort, he recordat a temps una cosa que li feia molta il·lusió, mostrar-me les seves vaques. Anam. Nuwamaoro me les presenta totes, perquè totes tenen nom. Les vaques i l'or mantenen la seva família. Després de passar-nos una estona llarga jugant amb elles, sentim que mon pare ens crida. Ens avisa que hem de tornar. La mare d'Uwamaoro ens explica que la majoria de gent d'aquell llogaret no té aigua potable. No tenen més remei que beure aigua dels rierols. Però el problema és que també hi beu el bestiar i hi renten la roba, així que és una aigua perillosa per la salut. Semblen molt units i unides per la il·lusió de construir un pou del que tots i totes se'n beneficiaran. Així tindran aigua de qualitat i evitaran malalties. Els lligams del grup a l'Àfrica són fonamentals. De sobte, se'ns acosta un al·lot de la nostra edat. Du una cosa que ja he vist abans. No tard ni un segon a saber què és. És just la clau que vaig somiar. Qui és Numuire? Hola. El salut sense apartar els ulls de la clau. Hola, Bel, diu ell. Numuire ha vingut a ajudar-nos, afegeix Nuwamaoro. És el meu cosí. No para atenció com els altres a les obres. Està molt ocupat inspeccionant les zones dels voltants i no aixeca els ulls d'en terra ni deixa anar la clau que porta penjada. Pareix que l'estreny amb força. Per què estreny la clau com si tingués por de perdre-la? Tinc la sensació que cerca qualque cosa. Has perdut qualque cosa? Li deman. No, em contesta sorprès i dissimulant. Estàs bé? Sí, contesta nerviós. Per què dus aquesta clau penjada al coll? Gos demanar-li. És una història molt llarga, contesta. M'acosta la meva amiga. On eres? Em demana. Xerrant amb el teu cosí. Pareixia un poc trist? Li responc. Sí, i està des de que es va morir la seva mare. La troba molt a faltar. La seva mare? I de què es va morir? La varen assassinar a un atac a la universitat. A la seva padrina li va passar el mateix. Ara entenc que Numuire estigui així de trist. Però hi ha una cosa que no em quadra. Què hi té a veure la clau amb tot això? I què cerca tota l'estona per terra? Sortim corrents a fora i, guiats per lladrucs, trobam l'Umuire, a qui havíem perdut de vista feia una estona. En Dai i ell estan removent la terra com a bojos. I de sobte...
La troballa. Una caixa de fusta! Nuwamaoro s'acosta al seu cosí i l'abraça amb força. Andai lladra i mou la coa, feliç. La caixa és preciosa. Tot i que es nota que fa molt de temps que està enterrada, la fusta està intacta. «Què hi deu haver a dins?», diuen. «Hauríem d'intentar obrir-la». «Tenc una clau que segur que servirà», exclama l'Umuire, i es treu la clau que du penjada del coll. «D'on has tret aquesta clau?», li demana la seva tieta, la mare de Nuwamaoro. Estava de dins el joier de la mare, al costat d'una foto de la padrina. Numuire, davant les mirades expectants de tots i totes, introdueix la clau al pany i aconsegueix obrir fàcilment la caixa. També és el primer de veure què hi ha de dins i es posa a plorar. És una pepa. Nuwamaoro em diu que és la pepa de la família de la mare de Numuire. Una pepa que, durant molts i molts anys, ha anat passant de mares a filles, generació darrere generació. La pepa. «Umuire, com sabies que la clau obria la caixa?», demanem. Numuire, plorant, s'asseu a una pedra i ens conta una història que recorda haver viscut. 2 dies abans del genocidi que va matar la padrina, es va acostar a ca nostra i va xerrar amb la mare. Jo era molt petit. Abans d'anar-se'n, la padrina li va donar aquesta caixa a la mare i li va dir: «Ara és teva, filla, guarda-la bé, és el tresor de la nostra família». Li va penjar la clau al coll a ma mare i li va donar la caixa. Després van cantar una cançó. «Umuire, si ta mare tenia la caixa, com és que ara estava enterrada aquí?», li demana l'Uwamaoro. «No ho sé, suposo que la va enterrar quan van matar la padrina». «I sabies que de dins la caixa hi havia la pepa de la vostra família?», deman. «No, no en tenia ni idea. Quan vaig trobar la clau vaig pensar que la mare havia enterrat la caixa. Per això l'estava cercant». Numuire agafa la pepa i l'abraça amb força. Tanta que d'un lateral un poc descosit treu al cap un bocinet de paper. Numuire, sorprès, l'estira i s'adona que hi ha qualque cosa escrita. Llegeix en veu alta el que hi posa. El missatge. Estimada família, si trobau aquesta pepa, teniu-ne cura. Feu fins que la pau regui la nostra terra. El silenci es fa entre els presents i les presents. Les llàgrimes de tots i totes són les d'una comunitat trista, que per mort del missatge recorda ara el que els va passar anys enrere. Ferides sense tancar, records del dolor, cors encongits i memòries dels familiars que ja no hi són. La padrina i la mare de Numuire són en aquest moment les padrines i les mares de tots els que varen perdre qualque familiar al genocidi de 1994. Tota la comunitat, que a poc s'ha anat acostant on som, fa pinya al voltant de Numuire. De sobte, s'agafen de les mans i comencen a formar uns números. Puc veure un 1, després un 0 i al fons un altre 0. Canten una cançó que m'arriba a l'ànima. Li demana a la mare què significa per ells i elles el número 100. El genocidi que va patir la gent de Ruanda va durar 100 dies. La tornada a casa. Els dies que varen passar a l'Àfrica ja no tornaren a ser el mateix.
vèiem amb uns altres ulls. Ens havien mostrat com vivien, la seva cultura, els seus costums i també aquell bocí de la història que havia marcat per sempre les seves vides. Aquí, el temps, transcorrí més lentament, però acabà passant. Nuwamaoro, Nuwimana i Numuire ens acompanyaren a l'aeroport. Un pic hi som, Nuwamaoro i Numuire es miren i diuen alhora: «Bel, tenim una cosa per tu». Contenta i sense saber què serà, les veig treure un objecte de la bossa. La sorpresa és majúscula quan m'adono de què es tracta. És la pepa de la seva padrina. Volem que la tinguis tu. Així podràs explicar al món la nostra història. Vull mostrar i contar al món el que va passar a Ruanda.